Fer una bona foto no és només prémer un botó, és entendre la llum, el moment i tot el que vols explicar amb una imatge. Amb el cicle superior d'il·luminació, captació i tractament d'imatge de l'Escola Cifoc de Girona aprendràs a fer aquest pas, de fer fotos a crear imatges amb intenció. Treballaràs fotografia, il·luminació, retoc i direcció d'imatge tant en entorns fotogràfics com audiovisuals, sempre amb un enfocament pràctic, desenvolupant projectes i utilitzant equipament professional des del primer moment. A l'escola tindràs tot el material que necessites per començar, per tant no cal que tinguis un superordinador ni càmera top. A més, completaràs la formació amb més de 500 hores de pràctiques en empreses del sector amb opcions també d'experiències internacionals d'Erasmus. Si vols portar la teva mirada més enllà i convertir-la en una professió, aquest és el teu camí. Entra a cifoc.cat i informa't abans que s'omplin les places. Escola Cifoc. Vine, crea i creix amb nosaltres.